Molt bona nit, cerverines i cerverins. Vull fer de la cultura l'eix central del meu mandat com a paer en cap. Escolteu, una frase que m'ha dit el vostre paer en cap, una vegada a la meva vida, que mai més me l'ha repetit cap alcalde de tot Catalunya. Així va ser la nostra primera trobada amb la persona que li haig d'agrair que m'hagi encarregat el poder fer aquest pregó avui amb tots vosaltres per passar bé aquesta festa major. Que bé que et vingui a veure una persona amb responsabilitats polítiques pel seu municipi i digui que vol fer de la cultura un dels seus eixos centrals del mandat. Mandats ara ja. Per tant, gràcies per aquesta confiança i espero no defallir-vos amb aquest pregó fet des de la distància, des de la meva poca experiència en fer de pregoner, perquè us asseguro que he fet quasi tots els papers de l'AUCA, però aquest especialment no era el meu fort, eh? En tot cas, sí que vull dir-vos que des de llavors em vaig emplaçar a poder participar al màxim possible amb totes les entitats i activitats culturals que Cervera teniu. I això què ha fet? Doncs bàsicament el que ha fet és fer-me establir amistat amb molt bona gent. Perquè al darrere de les activitats que van bé hi ha bona gent. I per tant això és un binomi indissoluble. A Cervera teniu molta cultura perquè també teniu molt bona gent. En tot cas, sí que m'agrada destacar enguany, pel que he vist en el programa d'actes, aquests aniversaris, aquesta llarga llista d'aniversaris que es mereixen una citació especial avui, com és el 10è aniversari de la Tarasca, el 15è de la colla infantil dels vostres diables, vol dir que els que van començar ja són crescudets i grans, però també de les bantucades, de la Fundació del Casal de la Gent Gran, de la Festa del Dijous Gras de la Calarre, el 20è aniversari dels Gegants Fantasmes de la Calarre, el de la Segarrenca, el 35è aniversari de la Cuca Matraca, el 40 de la Cuca de Cervera i el 70, atenció, si algú no ho ha llegit, el 70 dels Gegants Guillem i el Mudis. Déu-n'hi-do quina llista. I m'he deixat expressament pel final el més petit, però que volia començar el meu pregó de festa per ell. El 5è aniversari de la recuperació, restauració, naixement de la preciosa àliga de Cervera que teniu, que tots havíem vist en alguna vegada aquell cap de l'àliga que tenia el museu guardat i com ara teniu una àliga solemne que amb els seus protocols balla en aquells moments que la festa us requereix. Per tant, una llista llarga d'aniversaris que no és tan important la quantitat d'anys, sinó el contingut en si. Un cop citada aquesta peça clau de l'imaginari festiu, ja de Cervera, incorporada plenament en tot aquest imaginari festiu, deixeu-me que hi posi una mica de banda sonora pròpia, perquè si alguna debilitat he tingut a la meva vida, i tinc, és la música. I sabeu que per mi poder assistir a la Fira de Lutiers de cada any dins de la càtedra Emili Pujol ha estat sempre un motiu de gran satisfacció, una de les coses que he admirat. M'agrada parlar també de com la Calarre, aquests 40 anys ja de la Calarre d'enguany, que han convertit de ser la gran festa del foc dels Països Catalans, a més sumar-hi un veritable festival de música de tots els estils i per a tots els gustos. I sense deixar parlar d'aquest Aquelarre, doncs recordar-me, clar que sí, recordar-me d'aquests inicis quan pel carrer de les Bruixes començàveu vosaltres a somiar un Aquelarre com el que teniu ara, un Aquelarre que és referència per molta gent d'arreu dels Països Catalans. Per tant, felicitats per aquesta feina. En un altre aspecte musical molt més novell, però per mi importantíssim també, és la tasca del Festival de Música de Pasqua, que tingueu a Cervera segurament gairebé l'únic festival de música que es dedica a compositors catalans, és un motiu grandíssim i d'orgull que per part meva sols puc felicitar-vos. És una aposta rotunda de futur de llarg recorregut. Ens cal recuperar aquests autors que hem tingut a la nostra terra i que mai hem pogut escoltar. Per tant, una feina importantíssima la que queda pel davant. Anem bé, eh? No esteu molt cansats ni us estic fotent aquí massa rotllo, eh? Perquè encara no estic a la meitat tot just, vol dir que de discurs en tinc. Bé, un cop dit això, una importantíssima festa encara, deixeu-me que acabi amb el tema de la música, sabeu que és la vostra festa de les completes. Aquesta cantata participativa, instrumental i tan emotiva com feu a la Basílica, que la persona que ve a conèixer-la no pot oblidar-la fàcilment. Felicitats, perquè tot això que us estic enumerant no són altres que els elements que configuren una capital cultural que al llarg de l'any van passant diferents coses. Per tant, felicitats també per aquesta festa del Santíssim Misteri amb aquest cant de les completes.
No vull oblidar tampoc, evidentíssimament, si hi ha algú també és famós Cervera, és la passió de Cervera, amb la que també he pogut col·laborar, fer-hi amistats i ajudar modestament en tot el que he pogut, tant amb la passió que se celebra des de l'any 69, com també a la recent més estrenada Passió Medieval, que amb tant d'orgull m'agrada parlar d'una joia del teatre medieval dels Països Catalans com és la Passió Medieval que feu. Un cop dit això i parlant amb aquesta Passió Medieval, m'haig d'aturar per força una mica passejant pel carrer Major, diguem-ne, vaig aturar a la Casa Museu Duran i Sant Pere, perquè està claríssim que la seu del Museu Etnogràfic, situada en la casa natal de l'arqueòleg Agustí Duran i Sant Pere, és per mi també un dels museus de referència, de bona feina, de treball en xarxa, de poder treballar amb tot l'Observatori del Patrimoni Immaterial i Etnològic de Catalunya d'una forma entusiasta i, per tant, un museu no com un recipient d'objectes, sinó un museu com un element dinamitzador i social de mobilitzar-se i d'implicar-se en qualsevol projecte cultural. Per tant, no solament per parlar de música i de festa, volia oblidar parlar d'aquest museu. Tinc aquí apuntades més coses, però tampoc les vull llegir totes així com si llegís l'enciclopèdia, perquè perdríem una miqueta la vivesa, la improvisació que a partir d'unes notes redactades més o més menys bé puc fer, diguem-ne, no? No citaré el Tro de Cervera perquè, evidentment, tots sabeu molt més què és el Tro de Cervera que jo, que francament és un dels temes que no m'he dedicat mai gaire a la vida. Però en tot cas queda evident que quan entres al municipi, al costat d'aquell 93 que hi diu el tema del vostre amor pel Tro de Cervera, doncs entenc que vosaltres el lluïu amb tant d'orgull, no? Molt bé, escolteu, a més, tot això perquè ho estic dient, perquè aquests moments de festa major i el que queda d'aquí fins a final d'any els heu d'aprofitar moltíssim, com estic segur que ja feu, preparant què? Doncs preparant la capital cultural de l'any vinent. Cervera l'any que ve serà la conclusió, la cirereta, aquesta capital cultural de Catalunya, de tot aquest treball d'aquests anys, no? Per tant, us desitjo que pugui anar molt i molt i molt bé els treballs preparatoris, que comptin amb tots vosaltres, tots i totes vosaltres, estic segur que podreu participar-hi i podreu fer que Cervera l'any vinent sigui una gran capital de la cultura catalana. Jo no vull allargar-me molt més, perquè de fet la història l'estem escrivint en aquests moments i Cervera té una llarguíssima història, no cal dir-ho. Tots coneixeu perfectament aquella pedra que hi ha al mig carrer on diu que allà hi va néixer la Generalitat de Catalunya. Doncs mireu on estem, la Generalitat de Catalunya. Hem arribat molt lluny, des de que la veu fundar Cervera fins que ara tenim ara un tros de Generalitat a l'exili i un altre tros al cor amb tots vosaltres a Catalunya. És un moment de festa, és un moment de cohesió, la festa hi ha de cabre a tothom, els que pensen com nosaltres i els que pensen diferent. La festa propicia precisament aquest diàleg, aquesta relació, els espais tallats, sense vehicles, poder passejar, poder compartir, i en definitiva això és aquesta vivència que és una gran festa d'una població, és el que ens ha d'encoratjar a seguir treballant endavant per aquest futur. Per tant, el futur que volem donar al nostre país és, podríem dir-li, una renaixença en tota regla, i estic convençut que aquesta renaixença té un nom. És un nom que es diu la República Catalana. Visca Cervera i visca la República Catalana. Fins aviat!